Molt bon dia, benvinguts i benvingudes a Top BCN, taula d'opinió professional de Barcelona. Avui tenim el plaer d'entrevistar a la senyora Carme Trilla. Ella és economista especialitzada en el sector de l'habitatge des dels vessants social, econòmic i polítiques d'habitatge. Entre el 2004 i el 2011 va ser directora general i secretària d'Habitatge de la Generalitat de Catalunya. Va impulsar la Llei del Dret a l'Habitatge 18/2007 i el Pacte Nacional de l'Habitatge 2007-2016. Va col·laborar amb Càritas Barcelona en temes d'habitatge social i creant el Servei de Mediació en l'Habitatge. Actualment presideix la Fundació Habitat 3, gestora de prop de 400 habitatges de lloguer, promoguda per la Taula del Tercer Sector Social de Catalunya. Forma part del Consell Assessor del Pla de Barris de Barcelona i presideix l'Observatori Metropolità de l'Habitatge de Barcelona, integrat per totes les administracions públiques que operen en aquest àmbit. Benvinguda. Bueno, la Barcelona actual és una Barcelona complexa, és una Barcelona molt rica des del punt de vista de les diverses tipologies de llars i d'orígens, etc., el qual és una gran riquesa, però al mateix temps aquesta complexitat fa que hi hagi una desigualtat important en la capacitat de tirar endavant de les diverses famílies, bé sigui per origen, bé sigui per localització, bé sigui per la seva situació sociolaboral. Llavors, com totes les ciutats avui en el món, les ciutats més avançades tenen uns problemes greus de desigualtat. Llavors, en l'àmbit de l'habitatge és un dels elements que contribueix més a aquesta desigualtat a la ciutat. Probablement, tot i que el nivell d'ingressos mitjos per districtes o per barris són diferents, hi ha una diferència important entre alguns barris i uns altres, a més d'aquesta diferència en els ingressos mitjos s'hi afegeix una diferència en el cost de l'habitatge. I aquest cost de l'habitatge, segons com, és bastant semblant en els diversos districtes. Si busquem habitatges de lloguer, segurament ens trobem amb preus de lloguer que no baixen d'un determinat llindar a tots els districtes de la ciutat, amb la qual cosa en els districtes on la renda mitja és més alta, la millor accés a l'habitatge és més factible que en els que la renda mitja és més baixa i que a més el cost és molt semblant. O sigui que l'habitatge està sent un element, contràriament al que hauria de ser, que és un element de cohesió i de reduir la bretxa, diguem-ne, social, s'està convertint en un element de profundització d'aquesta bretxa. Llavors aquest és un dels punts claus que la ciutat hauria de resoldre o de mirar d'equilibrar de cara a garantir precisament la cohesió, que és la manera en què és un dels grans objectius que hauria de tenir una ciutat com Barcelona. El paper dels agents immobiliaris és un paper important perquè són els coneixedors del mercat, perquè són els que poden orientar els consumidors. De fet, precisament en la Llei del Dret a l'Habitatge de l'any 2007 vam reconèixer la importància d'aquests agents, d'aquests operadors, amb el tema dels drets i deures que tenen, el paper del registre dels agents de cara a donar transparència als ciutadans sobre l'acció que porten els agents immobiliaris, i de cara a prestigiar la seva pròpia activitat. Aleshores, com poden col·laborar amb tot el que és la política d'habitatge? Doncs, per descomptat, el simple compliment amb honestedat de la seva feina ja és un compliment de la seva obligació, que és aquesta, la de donar transparència, garanties que el procés de transaccions immobiliàries no porta engany, no porta frau. Aquesta activitat ben feta ja és per si mateixa el que se'ls ha d'exigir als agents immobiliaris, però sí que hi pot haver-hi un plus en el sentit de col·laborar directament amb l'administració fent d'intermediaris entre uns possibles propietaris que puguin tenir habitatges que poden destinar-se a una finalitat social a canvi de garanties de l'administració. Aquest paper d'intermediador entre el que les polítiques públiques demanen i els
propietaris dels habitatges, doncs és una tasca que evidentment poden fer els agents immobiliaris. Creus que s'hauria de crear com un hub on hi hagués aquest diàleg, en algun moment en què... Totalment. De fet, en el seu moment vam crear el Pacte Nacional per l'Habitatge, que després es va desfer l'any 2011, i en aquest pacte, evidentment, hi eren els agents, hi eren tots els que treballaven en l'àmbit de l'habitatge, no? Per tant, a nivell global. Però a nivell bilateral d'agents immobiliaris i administració, per descomptat, això és una forma que s'hauria d'establir, d'un diàleg permanent per facilitar, precisament, per part de l'administració, un millor coneixement de la realitat i per part dels operadors un millor coneixement de quines són les intencions polítiques, no? I per tant veure com es pot interactuar. No? Sí. Bueno, jo ho veuria bé perquè tot el que sigui això, posar en contacte la demanda amb l'oferta, per dir-ho d'alguna manera, és bo, perquè permet això, de vegades hi ha realitats que tendim a no valorar-la suficientment o no donar-li la importància, per tant, tenir una major evidència de quines són les problemàtiques és bo, i per part dels ciutadans conèixer quins són els àmbits en els que es pot aconseguir algun tipus d'habitatge més assequible, etc. No, tot el que sigui introduir, obrir vies de diàleg públic o privat i també dels ciutadans és bo, i de vegades això ajuda a desfer mites i a desfer posicions preadoptades que potser no es basen prou en la realitat i per tant ajuda a que hi hagi una millor entesa.